Des de la línia de construcció del coneixement, pensem que ens cal avançar cap a una millor comprensió de les potencialitats que ens ofereixen els models emergents de construcció del coneixement en contextos digitals. Aquests models configuren una nova ecologia de l'aprenentatge que fa que ens preguntem com és la interrelació que es produeix entre el que necessitem saber, com actuem sobre el coneixement, quins valors aportem a través de l'acció i quines són les característiques de les interaccions socials que vinculen a l'individu, al grup i a la comunitat en dinàmiques de producció, consum i distribució del coneixement. El fet que aquests processos estiguin intrínsecament lligats a l'ús de tecnologies, trencant barreres geogràfiques, temporals i culturals, suposa un canvi enorme pel que fa a la forma en què es produeix el coneixement, que es tradueix en veritables reptes qualitatius que hem d'abordar des de la investigació educativa.